no ho he escrit jo, és el comunicat que aquest any l'ha escrit Joan Soler i Amigó, que és escriptor i Premi Nacional de Cultura Popular del 2006. Ho dic perquè no us penseu que són paraules meves. Intentaré llegir-ho el millor que pugui i ser fidel a les paraules de Soler i Amigó. Comença així. El foc és la primera meravella. Ho deia Joan Maragall, d'aquí enguany commemorem el 150è aniversari del seu naixement. Cuidado autobús. Chicos. Deixem que es col·loqui el segon, ara el tenim a puesto, vale? El tenim aquí i prou. Ja vindrà. D'acord? Verd, dalt!
Ramon.